Les 12 i 10 minuts. Comencem aquesta tertúlia de savis, la darrera d'aquesta temporada, ara hauria de dir. Oh, oh, quina llàstima, també que estem amb tu. Sí. Ja, és una llàstima, jo també, eh? En fi, que això, que estem acabant la temporada, que aquesta setmana acabem, i avui és la darrera tertúlia del 2023-24, però ja vindran les del 24-25, 25-26. Esperem que sí. Mira, ara cantaríem una cançoneta quan ens despedim, ah, sí? Que era la que cantàvem quan sortíem de Doctrina, que deia... Ostres! Ah, bé, que oh, Carmen, ha plogut molt, eh, des de llavors. Ens hem de despedir. Mira, que jo també me'n recordo de la comunió, eh? A veure, et deixeu... Pujàvem en aquella font tan maca i, escolta, ens ho passàvem bé. En el pendó. Em deixeu que us... El pendó? Portàvem un pendó. Un pendó a les noies, un pendó als nois. A veure, jo per mi pendó és una altra cosa. Sí, és un pendó. Sí, ah, com es diu d'arca? Pendó és una dona que és un pendó. Sí. Com la Suelen, que l'home ja li deia... Ja li deia Suelen, ets un pendó. Sí, sí, sí. Però, bueno, però no deien el que era ell. Pendó, sí. No, el que era ell no ho deien. El JR. Però un moment, a veure, deixeu que us presenti, perquè aquí us coneix... No, us coneix tothom, us coneix tothom, però per si de cas, eh? Hortènsia Minyana, la Carme Saed i el Pasqual Padilla. Hola. Ara sí, fetes les presentacions. Ui, us veig molt, molt atabalats, eh? Que és perquè és la darrera, o...? No sé per què. No, pot ser la calor, també ens... Pot ser, també pot ser. Bueno. Estem a l'estiu, encara que sí, climatològicament ho tenim així com una mica... Però no fa tanta calor, però bueno, estem bé. Estem sí? Bé. Sí? Té sí, bé sí, amb aquesta temperatura? Sí. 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 Sí, sí, sí. Doncs aprofiteu-la, que demà canvia. Ai, carai! Demà hi ha un canvi. Demà hi ha un canvi de temps i farà una calor a partir de demà, o sigui que aprofiteu-la. Sí, sí, aprofiteu-la avui. Sí, sí. Aprofitarem l'airet fresquet. I parlant d'aprofitar, com aprofitareu aquests mesos d'estiu? A veure, aquí comença. Ui. Vosaltres, ui, no, vosaltres. Ah, bueno, doncs pues mira, jo aniré uns... A veure, quants... la Carme, va. Jo aniré uns quants dies de... que m'agrada més un viatge, però no, anirem d'una estància i des d'allà cada dia dormir al mateix puesto, però sortir d'allà cap aquí, cap a Tarragona, cap a Reus, perquè vaig a la zona de la Costa Dourada. Molt bé. Anem a Cambrils i de la platja, com que ja no m'he tirat tant, m'agrada més viatjar, però bueno... Ja hem acordat que faríem això, cada dia en un puesto i al vespre a la fresqueta quan arribis a la platja. Fantàstic. Perquè tenim l'hotel a dintre la platja, ja, tu. A dintre. I podem aprofitar-ho. Que hi ha primera línia i a dintre, primera ja. Línia, ja està, només un peu i pum, ja hi ets. I això. Però a mi, particularment a mi, m'agrada més viatjar. Uh-huh. Però bueno, que t'han anat així, pots anar així. I faràs guàrdia aquí a Sant Feliu alguns dies? Sí. Sí, per sí, vigilar perquè, la ciutat, sí? Home, que no ens la prenguin, tu. No, bueno, jo, no. Jo també faré guàrdia, sí. Eh? Sí? Però, jo faig guàrdia. Però encara que estigui aquí, penso marxar cada dia, eh? Anar i tornar, anar i tornar, anar i tornar. Perfecte. Jo faré guàrdia perquè jo, el juliol i agost, no m'agrada anar de vacances. No? No. Perquè hi ha molta gent... Això sí. Molta atabalamenta. Ens posem tots d'acord, oi? I prefereixo anar-me'n cap allà mig de setembre, fins al mitjan d'octubre, que vaig estar l'any passat, vaig estar 5 setmanes. Està bé. No, jo també marxaré a últims d'agost, ja, sí. Marxo. I què vas, al poble? Jo no tinc poble. No tens poble? Jo me'n vaig a València. Amb aquest accent, no tens poble? Bueno, però jo me'n vaig a València. València. No és poble, però València, bueno, capital. València capital i després pues, vaig a la platja. Vale. Anem a la platja, als puestos que les més nebodes tenen els apartaments, vale, a primera vale. Línia. Vale, però vull dir, vale, la ciutat vale. Que vas és a València. El que passa, sí. El que passa, i allà fa molta calor. La València és molt maca, eh? Ja tinc ara la meva neboda. No ho dius o m'ho expliques? T'ho recordo. No, cal que m'ho recordo, que sé cada cosa on està. Molt maca, molt maca. Perquè també és una ciutat molt acollidora. Molt acollidora. Les coses que aconseguin. I clar, tinc les meves nebodes allà. I aprofites. Molt bé, molt bé. Sí. Pasqual, i tu què? No, jo el faré de guardiana aquí a Sant Feliu. Sí? Hi ha moltes coses i no m'hauré d'aquí. Vull dir que caram. Estaré aquí. Estaré vigilant que no se m'emportin res. Molt bé. Sí, sí. Fantàstic. No, està bé, està bé. Les activitats ja estan totes acabades? Queda alguna pendent? No? Tot ja? Jo crec que no. Hi ha moltes activitats encara. Sí. Home, bueno. Jo ara vinc d'ensejar. Ah, sí? Vinc d'ensejar a la coral perquè tenim una actuació al Palau Folguera dissabte.
amb tot això que fan a l'estiu. Uh-huh. Aquesta setmana ha sigut a la plaça de la Vila i aquesta setmana pues, comença el divendres, però tot al Palau Falguera. Uh-huh. I nosaltres pues, actuem la Coral Roses i el Cor de l'Ateneu. I pot ser que vingui també el grup de la gent gran de sí, Terrassa Centre, també vindran segurament. Però bueno, tenim coses per fer. Ai, per cert, aquest cap de setmana vam fer la primera fira del disc, no sé si sí, hi vau anar. Sí, sí, jo vaig veure. No vaig passar, però no em vaig quedar gaire. Jo no he sigut mai aficionada als discos. No? M'han ni comprat mai ni un. Oh, jo en tinc una pila, eh? Jo els guardo. Sí. Però escolta, si els discos són de la nostra època. De vinil. I de la meva també, que jo també els vaig agafar. Però jo vaig fer una neteja d'aquelles de... No, jo no. De discos i radiocassets, d'aquells. Radiocassets sí que en tinc, que ara els fumaré en l'aire perquè aquell calaix que els tinc ja me molesten. Però què, les cintes de casset? Sí, les cintes de casset. Portaré les cintes a la deixalleria i el plàstic. El plàstic. Ja està. I limpio, limpio. Sí. Jo també vaig fer neteja. Jo tinc casets i, a més, discos d'aquests. Però n'hi ha que ho conserva molt, eh? Oi tant. Sí, jo encara els conservo. Els meus i els dels meus pares. Jo tinc un amic, bueno, ell, el marit d'una amiga, que una vegada ho vaig dir. Ningú ha dit res. Sí, ara ens ho ha aclarat, això. No, però jo per lo menos ho aclareixo, eh? Ho has aclarit, sí. Llavors, que aquell té discos, però de la sècula, sèculorum. Té tota una vitrina, però voldria que ho veiéssiu, eh? Em fa col·lecció. I em compra. És que compra. Sí. Doncs pues ara quin venia l'altre dia? Pots comptar que ell estaria el primer per allà anar xafardejant. Sí. Bueno, mira, és una afició com una altra. Però llavors, com escolteu música ara vosaltres? Doncs pues per la ràdio. I bueno, jo per internet també, i a més per... Bueno, tinc... Jo m'autoconfesso. A veure. No n'escolto de música. Si fan, la ràdio l'escolto. Però no, a mi m'agrada més la ràdio i que parleu. A mi me fa companyia la veu humana. No, nigo. No, ja. A mi em fa... D'això, jo a la ràdio. Home, jo em desperto amb la ràdio. Jo vaig a dormir amb la ràdio, que és el meu company, el meu transitor, i el meu company, i apa. I el dematí, la ràdio. Però que no l'has de mantenir, eh, el company? No. Ni me molesta, ni me molesta. No sé si va a piles, igual sí, eh? Sí, va a piles. A veure, sí que s'ha de mantenir, sí. En tant li canvia la pila i ja està. Sí, és un transitor. I d'això. Ai, si poguéssim fer això, amb els companys, canviar-los les piles, o deixar-los sense piles, també. I el ràdio caset, aquest caset... Estaria bé. Sí. No, m'agrada més sentir això, entrevistes... Sí. Veus. A mi, a casa meva, la que em fa companyia són les veus. Jo, molt bé. A la nit, quan vaig a dormir, i a tot el dematí, va a la ràdio. Doncs jo també em desperto a la ràdio, a RAC1, i me vaig a dormir RAC1, també. A RAC1, jo també tinc la RAC1. Molt bé. I nosaltres què? Abans de Sant Feliu també, de tant en tant. Jo la de Sant Feliu no la trobo gaire vegades, em costa molt trobar-la. Sí, posa-te'l en el mòbil. Carme... Posa-te'l en el mòbil, ja està. A veure, jo escolto en el mòbil. Em portes el transistor i jo t'ho sintonitzo. Vale, doncs... I te'n vas amb el transistor amb Ràdio Sant Feliu. Posa-li l'aplicació, si vols, te poso l'aplicació de Ràdio Sant Feliu. Que me'l vas posar? Ja veurem. De ràdio? Pasqual, de RAC1 i de Catalunya Ràdio. Ara en sortir ens ho programes. No, perquè llavors tinc pressa, llavors. No. Escolta, ja està. Ja ho faré. Bueno. No patiu per això, no patiu. No, us preguntava això de la música perquè, clar, com que la gent ha deixat d'escoltar vinils, després es van passar a les cintes de casset, després va arribar als CDs. CDs, sí. No? I ara ja tot és internet. Sí, però és clar, per això us preguntava, però no, ja veig que la Carme directament no... No, jo pregunto a les persones amb els d'allò de vídeo, els discos, sí. Llavors han de conservar encara... Bueno, també el toca discos, també venen, eh? El toca discos, esclar. I se sent bé, vull dir que... I en venen, sí. En venen? Sí, perquè això és com tot. I s'intercanvien i totes aquestes coses. Sí, i barat no és, eh? El toca discos...
Vull dir que si us espatlla el vostre i heu de comprar-ne un de nou per aprofitar tots els issos ja que teniu... Ja em sembla que no en compraré, perquè veig que és un trasto. Sí, no, ja, per treure pols ja en tinc prou. Oh, però m'agrada molt el so aquest, és un so diferent. És, quan l'agulla ja va passant... Ja posa l'agulla que va voltant i tot. És, és un so autèntic. Sobretot és ensapegar al punt de l'agulla. Sí, sí. Bravo, ai, senyor, escolteu, que jo vaig veure l'altre dia una notícia que volia comentar amb vosaltres. Es veu que a partir d'ara els avis suecs podran gaudir d'un permís remunerat per tenir cura dels nets. Pues molt bé, ho trobo molt bé. Ho veieu, eh? Ai, això que jo nena, no soc iaia, eh? Pues, però ho trobo pues molt que bé. Jo tindria un raconet, eh? Jo ja tindria un racó. Ja també, però ara ja no estem atents. Pues però... Pues ja està, d'aquí va la cosa. Perquè una cosa... Sí. Vale, ajudes. Una altra cosa és abusos, perquè de abusos... Bueno, de l'uso de... viene el abuso, no? Diuen... Pobra gent, tu, no tenen ni, ni un minut per ells. No, és veritat. Això, bueno, això que diu la Carme... De gust, ho fem de gust, vull dir que no... No sé si ho fa gaire tampoc, de gust. Jo no m'he exclamat mai de tenir els, els nens petits. No, no sé. Bueno, però s'ha de veure les coses. Sí. Tu els teus fills els has criat. I els nets, molt bé... per disfrutar-los, sí, si pots ajudar bé, però aquelles obligacions tan obligades que tornen a criar els fills dels seus fills, a veure, entre els altres rasques. Jo recordo que quan, quan els meus, la meva mare cuidava també els meus nets, amb els meus fills, perquè nosaltres treballàvem, doncs ara és el mateix, vull dir que sempre ha estat així. Vols dir que és una cadena? És una cadena, això no, mateix. No, no, sí, jo són cinc els que n'he criat. Ara, i dos de fulla perenne. Per això mateix. Jo recordo que nosaltres treballàvem i la meva mare doncs, cuidava també els nens, vull dir, és el mateix que fem ara, potser ara amb més assistència, però bueno... Amb 22 anys encara els tinc a casa, vull dir que... El que passa és que vosaltres ho sabeu millor que ningú, la gent gran, des de fa molts anys, és molt activa. Sí. Llavors, clar, potser també es mereix la gent gran, no?, tenir el seu temps i gaudir de la seva jubilació, però... que això de tenir els nets de tant en tant i malcriar-los està molt bé, però haver de tenir l'obligació d'anar a portar a l'escola... tornar cap a casa i fer el dinar, anar-los a recollir, portar-los a dinar a casa, tornar-los a l'escola, esperar una mica perquè al cap de res, una horeta i mitja, dues hores, tornar a sortir. A preparar-los a recollir. Per anar. Sí. Però, com dius, que la gent gran són molt actius, tenim temps de tot. Vull dir, podem cuidar... Ara jo, bueno, els cuido, però ja són grans. Però podem fer, cuidar els nens, portar-los a escola, el que sigui, després tens les teves activitats. Ja està, vull dir, també pots fer-ho perfectament. Totes les activitats, Pasqual, tu... Tu perquè quan et lleves perquè... ja ho tens tot fet. Per clar. Perquè ho tinc tot fet. Perquè ja m'ho penso, bueno. Perquè ets home d'aquells antics. Clar. Però la dona, la teva dona... La teva dona no pot fer gaire activitats. No. Bueno, perquè tampoc no li agrada. Sí, les activitats les fa a casa, perquè si necessita roba alguna cosa, home, per mi m'ho fa. Però no són les mateixes activitats manera. Que anar-te'n a fer gimnàs, ara sortim et prens un talladet, ara fas la xerradeta, ella fa activitats a casa seva sola i rasca bola cap aquí, rasca bola cap allà. Però jo fa de gust, ella, jo tinc els meus gustos i ella també, estem la mar de bé. I mira que no tinc el problema aquest jo, però el veig, el veig. Sí, sí, Carme, és veritat, És veritat. No ai, Pasqual. No tens massa temps per tu, Vull dir que... No. Però, a veure, Pasqual, sembla que tu sí que tens temps, però aquest parell no... No. Tenen. No, o sigui, no, ella no podria... Se'n van, vull dir que a Sant Feliu faran moltes coses per Sant Llorenç i elles no sé si participen, no sé... Bueno, la Carme sí que participa. Ja per Sant Llorenç encara estaré aquí, que vull ella cantar. Participa. Bueno, la Carme, però, escolta, jo també he participat en moltes coses, en moltes, moltíssimes al casal, i molts anys. I tot ho ha tirat endavant, però també m'he perdut moltes hores de son i de descansar per poder fer tot això, perquè sabia que l'endemà a les dues tenien que dinar, i jo a les dues a lo millor no estava a casa i tenia que deixar el dinar fet, pels nets i companyia. I tot el que queia pel davant. I tot el que queia pel davant. No, jo aquest problema no l'he tingut, veus? Jo bé, jo me lo guiso, jo me lo como, com el palomo. Molt bé. A part d'això, els nets es disfruten molt. Claro. Es disfruten molt. Sí. Però els nens es fan grans, jo tinc de... bueno, jo, com que ja els tinc tots grans, jo de petits els disfrutava molt.
cuny, ara... Ai, perdó. Ara ja no es disfruto tant. Però pots disfrutar d'una altra manera, no? Eh? Els disfrutes d'una altra manera. Esclar, pensant, a veure quan se'n van de casa. Bueno, és una broma, però un mig en sèrio, eh? És una... Home, jo en tinc un de 33 anys. És una broma, però si t'estan escoltant, que vagin fent les maletes. Jo tinc un de 33 anys. I està també nosaltres. I jo també. El més petit en té 19. Sí, doncs pues jo els més petits en tenen 22. Jo els ensenyava els deures, ells d'una altra manera m'ensenya l'internet, vull dir que perfecte. Sí, sí, sí. Tu sí, però la teva dona té tant de temps com tu. Escolta, no perquè t'enumeré una altra cosa. Dic a la meva dona, ella fa les seves coses i jo l'ajudo, no l'ajudo, participo també en les feines de la casa. Eh? I a més em vaig a d'altres llocs. Això m'agrada molt, Pasqual. Home, no. Aclarir-ho, això. Sembla que jo sigui d'aquells d'abans que m'anava la dona allà esclava i jo me'n vaig. No. Jo també participo en la feina de la casa. Això és el que volia jo, que diessis. El que passa que no tinc de dir-ho com vosaltres, que ho dieu. Vale? D'acord? D'acord. Escolta, no. Home, no, és vital. No, però jo no ho he dit perquè se ho agafi d'aquesta manera. Bueno, no. Jo no tinc esclava, la meva senyora. Perquè ho aclareixi. No tinc esclava. Vale? No la tinc esclava. No, si n'hi ha persones que són que esclaves dels seus homes. Jo no ho he sigut mai, tampoc. Eh? Vull dir, anat bastant... Però això... Tenint lo d'allò, escolta, lo de casa preparat i d'allò, també, si no hagués pogut estar tants anys en el puesto que he estat. Hi ha molta feina a casa, la veritat. Claro. Moltíssima feina, vull dir que... Sí. Doncs, escolta, aquí a Espanya no sé si sabeu com està el tema aquest dels permisos. Jo no una mica perduda. No es va arribar a gaudir de 3 mesos de permís pels dos membres de la parella fins l'any 2021, abans del 2021, només un de la parella, que habitualment acostumava a ser la mare. Quan tenia la criatura, parles, sí, no? Sí, sí, sí. Sí. Llavors, ara mateix les parelles tenen una baixa de 16 setmanes per cada progenitor. Està bé. Vull dir que no estem tan malament. I la nova llei de famílies ha quedat pendent amb l'avançament electoral, però el projecte de llei que es va aprovar era amb l'esperança de millorar el text amb mesures com el permís per naixement de 20 setmanes en comptes de 16. Vull dir que no estem tan malament com estàvem. No estem tan bé com a Suècia, però, però bé. Els pares suecs tenen dret a una excedència pel naixement d'un fill de 480 dies. Jo trobo una mica... Uns 16 mesos, en comptes de 16 setmanes, 16 mesos. Jo trobo una mica exagerat. Els primers 390 dies cobren un subsidi en funció dels seus ingressos i pels 90 dies restants reben una quantitat fixa de 180 corones, que serien uns 16 euros al dia. Sí. Home, com ho veuríeu, això, aquí? Bueno, pues, què vol dir? No, és difícil ara, això, aquí, encara, però aquests suecs sempre han anat adelantats, aquesta gent, Està bé, no està malament. Sí. Doncs aquest permís parental remunerat ara el poden gaudir, si volen, els avis, que es quedin amb els nets. O sigui, el pare o la mare li pot traspassar aquest dret Ja ho has llegit. A l'avi o a l'àvia. Sí. No està malament, no? No. És una manera de reconèixer... La feina dels avis. La feina, tu, clar. Ja. No sé què vols que et digui. No sé, no veu clar la Hortènsia. Hortènsia és abnegada. No, jo, saps què passa? Que com que jo ara ja... Si tinc algun besnet i ho veig, ja no el podré gaudir com els altres, perquè, esclar, me l'han de donar que jo estigui sentada. Quan pesi més de 4 o 5 quilos, ja no el puc agafar. Home, tens un carret ben xulo, per portar? Sí, però no... Sí. Ah, no, per portar-lo, sí. I potser llavors encara el portaria i deixaria aquest a casa, perquè em repenjaria allà. Te repenjaria, amb el cotxe. Sí. Dic. Bueno... Vinga. Encara, de moment, amb els que tinc a casa no toca. Ara, amb els altres sí, perquè tenen 30... La meva neta, la gran, té pues, 33. Uh-huh. 33 anys, vull dir, ja podria ser. Home, i tant. Però no està per la feina. A veure si hi ha sorpresa aquest estiu. No està per la feina, no. En fi, doncs, escolteu, ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies, Pasqual, Carme i Hortènsia, per aquesta temporada. Per haver vingut aquí, puntuals, sempre, sense faltar cap dia. No heu faltat cap dia, oi?
No. He faltat jo? Lo ben i l'alta? Sí. Hem tingut la sort que no hem estat malalts, doncs pues mira, no, no, si aquí. Si m'haig posat malalta tot, jo... Lo ben i tot, la setmana passada plovia. Molt de mèrit, que jo patia per vosaltres i em vau dir, com? No, cap allà anem. El ple. Fantàstic. Sí. Doncs escolteu, que tingueu molt bon estiu, que gaudiu molt dels nets o sense nets, que gaudiu molt d'aquests mesos d'estiu, que el temps us acompanyi una mica. Sí, que acompanyarà, sí. Saps com la pel·lícula? Que la força us acompanyi, sí. Doncs, que el temps us acompanyi. Que no faci gaire calor, doncs, que... Els nostres oïdors també. No, jo ja en tinc prou. Els nostres oïdors també, que vagin bé les vacances. I per vosaltres, que gaudiu també. Gràcies. Que ho passeu força bé, i descanseu força. I que ho passen tothom bé. Ho farem. I viatgeu, que viatjar és molt maco. Que sí, que ho farem, sí. Ho farem. I, escolta, tu, a reposar ja reposem entre dia i dia. A viatjar. Recomano que viatgeu. Molt bé. Sí, que sí. T'agafem la recomanació. Que vagi molt bé. Molt bé. Adéu. Gràcies. Vinga, bon dia a tothom. Bon dia a tothom.